Arríbate el momento de presentar El Baró de Foc, de Isabel Canet Ferrer, una novela juvenil publicada por Edicions del Boient, dins de la seva colección L'Esplai. Isabel, benvinguda. Hola, muchas gracias. El Baró de Foc. Conta'm, ¿qué trobem en El Baró de Foc? ¿Qui és El Baró de Foc? El Baró de Foc es un personaje sinistre. En realidad es la personificación del foc, del elemento del foc, porque El Baró de Foc es una novela fantástica que conté una cosmogonía en la cual se explica el origen y la formación del planeta Terra segons una dona d'aigua, que es la autora de esta crónica. Y El Baró de Foc, el que pasa es que cuando es constituye el planeta, los cuatro elementos fundacionales, aire, agua, tierra y foc, El Baró de Foc es el que no se entén amb la resta y a partir de ahí se inicia un enfrentamiento que durará en el planeta, durará fins a hores d'ara. El aire está representado por el emperador del cel y los vents, la tierra por la gran mare terra, la agua por la gran mare agua, y sus descendientes continuarán esta lluita, este enfrentamiento que arribará a afectar a la protagonista del libro, que es Elisa. Como veus, estoy hablando de dones d'aigua, de ángeles, porque el libro está inspirado en las leyendas, en leyendas valencianas. Yo tenía un interés muy claro de recuperar las leyendas para donarles a conocer a los jóvenes, porque tú sabes que en los últimos años hay algo como un allau en la literatura juvenil de leyendas célticas, de leyendas del norte de Europa, pero las nuestras leyendas, que tienen un potencial fabuloso, los jóvenes majoritariamente... Pero las dones d'aigua también últimamente están eixint molt en las leyendas, están molt bé. Creo que hay un intent por parte de mucha gente de recuperar estos nuestros elementos tradicionales. Concretamente yo parlo de Gualba, la reina de las dones d'aigua, que es del Montseny. Después ya habrá también los ángeles, y la Valldigna. La Valldigna es la gran protagonista del libro, es el meu homenatge a la meva terra. Trobareu els seus paisatges, la seva geografia, les muntanyes, trobareu els seus monuments principals, el monestir de Santa Maria, el castell d'Alfandec, el Molí Company, trobareu els pobles, trobareu costums i sobretot el paisatge de Tarongers, que jo sóc una enamorada perquè és el meu paisatge de la infantesa. Tot això és el gran escenari del llibre on es desplega la història de Lisa, que es una chica que tiene un gran problema y para solucionarlo intervendrán todas estas criaturas, estos elementos sobrenaturales. Y también Joana y Andreu. Joana y Andreu son los pares de Lisa que van a hacer en la seva juventud una promesa de amor desde el monestir, sin saber que eso va a tener unas consecuencias increíbles en el mundo de las criaturas sobrenaturales, esos descendientes de los cuatro elementos, y de esa manera van a causar un daltabaix en la lluita que mantenían. Y eso fa provoca anys després la seva desaparició i Elisa ha de buscar els seus pares, es queda sola. I aleshores és quan coneix a Joel i a Roger, que són un arqueòleg i un àngel que l'ajudaran a trobar els pares i comencen un viatge iniciàtic fins a les profunditats on habita el Baró de Foc. Quines fonts has utilitzat per a composar tota aquesta història màgica i ancestral? A mi les llegendes m'han arribat per via materna, per la meva pròpia família que me les ha contat. La llegenda de la reina Gualba també està contada en moltes fonts, però jo sobretot ja el coneixement directe del territori com a valldignenca, el coneixement del monestir, el coneixement de les meves pròpies experiències vitals en un territori que és el que jo més estime i que més valore. Per tant, més que ser un llibre de fonts, és un llibre d'experiència viscuda meua molt intensa. Ha sigut també tot un exercici de retrobament en tu mateixa, una reflexió de tu mateixa. És un llibre molt meu, com mirar cap enrere a la infantesa. Ha sigut un retorn meu a la infantesa per buscar allò que a mi m'agradava tant en el meu territori, en el meu poble, i en aquesta fantasia que jo considero que és indispensable per a viure per a tots nosaltres, i més en aquests moments, perquè és allò que es fa que la vida tinga color, que puguem imaginar alternatives al món en el que vivim, i jo necessite practicar aquesta fantasia en la meva escritura i donar-la a conèixer i compartir-la. Com va ser l'origen d'escriure El Baró de Foc? Tenies clar o és una idea que va sortir de prompte? Com va ser? Suposo que ha sigut una llarga gestació. Jo feia molt de temps que volia escriure sobre les séquies, perquè la Valldigna és un territori molt ric en aigua, amb moltíssimes fonts. Jo volia escriure sobre les fonts, sobre les séquies, sobre la font gran, que és la font que abastix el cabal. I molt de temps he anat veient com podia buscar la manera de convertir aquestes séquies, aquest paisatge, aquestes fonts, en una cosa que agradara a tot el món, que arribara als joves i que el coneixeren. I la idea va ser personificar-ho tot a través de les dones d'aigua, i les idees van anar sorgint. I va arribar un moment en què, d'alguna manera, tot me se va presentar davant i vaig dir, ja sé el que he de fer. El Baró de Foc. El Baró de Foc. I ara què estàs preparant, Isabel? Estic fent un llibre de contes, ja no serà literatura juvenil, perquè
ara sent més la necessitat de començar a escriure per als adults. Jo he començat fent obres per a joves i arriba un moment, com per a mi la literatura també és una experiència molt que té a veure en alguna espècie de retrobament i de posar ordre interiorment en la meva psicologia, ara necessito expressar-me per als adults. Molt bé, doncs mentre arriba Isana, ens quedem en el Baró de Foc. Isabel Canet Ferrer, ha estat un plaer parlar amb tu. I que ens portes així a la Fira del Llibre i l'imaginari valencià, que molts tenim oblidats. Moltes gràcies.